Una família amb tres menors ha estat desnonada aquest matí a Reus. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha intentat evitar-ho i l'Ajuntament de Reus els ha cobert provisionalment l'urgència habitacional. El nou curs escolar donarà el tret de sortida el pròxim 12 de setembre amb més de 150.000 alumnes al Camp de Tarragona. També es preveu que es compti amb més professorat i s'arribi fins a 7.300 docents. El sindicat Usità critica una manca d'implicació per part dels 8 ajuntaments que depenen del CAP de Cornudella del Montsant, lamentant que els batlles no aconsegueixin que el CatSalut reforci aquest centre sanitari. I l'administrador concursal del club de futbol Reus Deportiu podria decidir avui mateix si renuncia a la plaça que ocupa el Reus a tercera divisió. Els més de 200.000 euros que necessita l'entitat per competir no arriben. Benvinguts al Notícies. Una família ha estat desnonada aquest matí a Reus després que la comitiva judicial i els Mossos d'Esquadra s'hagin personat al domicili. Més de 30 persones s'han concentrat al carrer Raseta de Sales per protestar contra l'acció, entre ells també el grup municipal de la CUP. Per la seva banda, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha intentat intervenir entre les parts, però no han pogut aconseguir. Per aquest motiu, s'han dirigit a serveis socials per seguir amb la protesta. De fet, fonts del consistori expliquen a Canal Reus que se'l soluciona provisionalment l'urgència habitacional i que els ajudaran a buscar pis. Un jutjat de Reus ha procedit a desnonar una família amb tres menors al carrer Raseta de Sales aquest matí. La família tenia preparades les seves pertinences a l'entrada de l'edifici des de primera hora, mentre esperava la comitiva judicial i els Mossos d'Esquadra. Al carrer s'hi ha acumulat una trentena de persones per protestar contra l'acció, entre els que s'hi trobaven diversos membres de la CUP de Reus. La PA ha ajudat a evitar el desnonament en dues ocasions en els últims mesos, però avui, tot i que ha intervingut entre l'administració i la família, no ho ha pogut defugir. Hoy, lamentablemente, después de la tercera intento, ya se ha ejecutado el desahucio. Es una propiedad privada. No podemos ir en contra nosotros de la propiedad privada, pero sí en contra de la administración que no ha aplicado la ley 24/2015, sabiendo que tenían este desahucio, haber podido encontrar una alternativa habitacional en un piso donde puedan vivir tres menores, ¿vale? Y trabajar y pagar el alquiler como cualquier persona. Denunciamos públicamente a la señora Vilella, que es de Bienestar Social, al alcalde de Reus, el señor Carles Pellicer, por la malísima gestión de gobierno. El motiu del desnonament ha estat el deute acumulat pel lloguer del pis. La família llogatera feia 12 anys que estava pagant 300 euros. Des de fa un any, però, havien reclamat als propietaris una millora, ja que l'immoble es troba en molt mal estat. Segons han explicat a Canal Reus, a causa de la negativa dels amos del pis a reparar els desperfectes, van decidir pagar la meitat de la quota mensual. A això se li suma que la família es troba en situació de vulnerabilitat. Ell no treballa, estava de baja. No treballa, decimos, espera hasta que... Hasta que trabaja y te damos tu dinero. Y estamos dando 150. Tal vez le da el recibo, tal vez no, porque coge de mano, no quiere reclamar en el banco, sí, a mano. Porque lo pedí para hacer en el banco, para hacer ayuda de alquiler y no quería. Y ahora cuando me ha denunciado, ha cogido a sumar todo y dice que me debe 10.000 euros. Yo no tengo 10.000 euros. Si tengo 10.000, voy a comprar un piso. Mejor que quedarse en la calle. La PA ha confirmat que l'Ajuntament de Reus reubicarà la família en un espai durant una setmana. D'altra banda, a l'acabar l'acció, els concentrats s'han dirigit als serveis socials per reclamar una solució digna. Els serveis socials es posaran en contacte amb la Generalitat per demanar que afronti les despeses del proper lloguer de la família. I no deixem encara les problemàtiques socials per abordar una qüestió que serà notícia durant les properes setmanes. La carta d'Endesa reclama el deute als ajuntaments per les factures de les famílies que es troben en risc d'exclusió social. Aquesta setmana els alcaldes de la demarcació de Barcelona s'han reunit amb la Diputació de la Ciutat Comtal per abordar la reclamació de les companyies elèctriques i proposen que el deute el pagui la Generalitat. Aquest mes d'agost, Endesa ha enviat a centenars d'ajuntaments de tot el país una carta en la qual reclama el deute generat a través de les factures impagades
de les famílies que no tenen recursos econòmics. Una situació generada a través de la llei 24/2015 del Parlament de Catalunya que prohibeix a les companyies elèctriques tallar el subministrament a aquelles famílies que no paguen sense un informe previ dels serveis socials. Segons fonts d'alguns ajuntaments, el que succeeix és que es barregen les legislacions catalana i espanyola, el que ha provocat una reclamació per part dels municipis de seure en una mateixa taula totes les administracions, incloses l'Estat, i també les companyies subministradores. Sigui com sigui, a hores d'ara, Endesa reclama el deute abans de finals de setembre o assegura que començarà a tallar el subministrament. Aquesta setmana s'han reunit a Barcelona els alcaldes de la demarcació per abordar el tema i proposen que sigui la Generalitat qui es faci càrrec del deute. Creiem que qui té la responsabilitat, qui té la competència, és la Generalitat de Catalunya. Per tant, a veure, crec que ells han d'assumir en primer terme i han de liderar la resolució d'aquest tema i, evidentment, nosaltres acompanyarem, com sempre hem fet. Un deute que a nivell català puja fins als 21 milions d'euros. Des de l'Ajuntament de Reus se sumen a la reclamació que cal consensuar una resposta conjunta que abordi el problema dels drets energètics de la ciutadania amb problemes econòmics. El que hauríem de fer per afrontar amb tota la seva diversitat el fenomen de la pobresa energètica és seure en una taula tots els agents implicats. Això implicaria que les companyies signessin el conveni amb les administracions catalanes, que es va proposar ja fa més de 2 anys, i les companyies no han signat aquest conveni, i també implicaria que el govern de l'Estat, doncs, que és qui té més competència en l'àmbit de l'energia, de la gestió pública de l'energia, doncs, assegui a tots els agents i també a les administracions locals, com no. Fins ara el Parlament de Catalunya ha legislat al voltant d'aquest tema i s'ha arribat a plantejar un conveni amb les companyies energètiques, però mai s'ha signat res entre el sector públic i el privat. Endesa, de la seva banda, aplaudeix que la Generalitat s'obri a parlar d'un acord. El pròxim dia 12 de setembre arrenca el curs escolar 2019-2020. Al Camp de Tarragona ho fan més de 150 alumnes i amb més de 100.300 professors, tot plegat amb novetats com el nou Institut Escola Montsant, que serà el primer que es posa en marxa en una zona educativa rural. Més aules, més professors i menys alumnes. Així arrenca aquest proper curs escolar a Catalunya. Al Camp de Tarragona, però, l'alumnat s'eleva fins als 152.000, el que representa una previsió en la matrícula d'aproximadament 1.000 alumnes més respecte a l'any passat. Per tot plegat, s'han contractat 50 nous professors, més de 7.300 en total. Una de les apostes enguany del Departament d'Ensenyament és millorar les competències dels alumnes de quart d'ESO per expressar-se en veu alta. Per tot plegat, segons el conseller, es posa en marxa el programa Tenim la Paraula. Treballarem perquè els centres millorin l'expressió oral dels alumnats amb l'augment d'activitats orals, acadèmiques i escolars, i també amb formació del professorat. El que també es posa en marxa enguany és el primer institut escola del país que s'ubica en una zona educativa rural. És a Cornudella del Montsant, al Priorat, i reforça l'aposta del departament per aquesta modalitat de centres que es van posar en marxa fa aproximadament una dècada. I mirem també novetats en clau d'equipaments a la ciutat de Reus, perquè les obres del polilleuger de l'escola Cèlia Artiga ja es troben en el 40% de la seva construcció després que els treballs comencessin a finals d'abril. Des de l'Ajuntament preveuen que aquests s'enllesteixin a principis d'any, entre gener i febrer, a la vegada que les obres del nou equipament esportiu de l'escola Joan Rebull tot just acaben d'arrencar. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, el regidor d'Ensenyament, Daniel Requesens, i el regidor d'Esport, Josep Cuerva, han visitat aquest matí les obres de la construcció del pol lleuger a l'escola Cèlia Artiga, el qual es troba gairebé a la meitat de la seva fase de construcció. De fet, tal com ha dit l'alcalde, les obres avancen segons calendari i, per tant, es manté la previsió que la construcció acabi entre el gener i el febrer del pròxim any. Els pol lleugers són una aposta per cobrir la ciutat d'instal·lacions esportives de proximitat i facilitar també la pràctica esportiva en tots els col·lectius, que a Reus es dona amb molta intensitat i que hi ha molta demanda d'espais per practicar esport. Per tant, l'Ajuntament té aquest compromís amb aquests dos polilleugers, però també haurem de pensar en donar sortida a altres àmbits d'instal·lacions esportives en el futur per acabar de complementar la xarxa de polilleugers. Paral·lelament, acaba de començar la construcció del polilleuger del Col·legi Joan Rebull, que es troba en fase de treballs preliminars.
l'Ajuntament preveu que l'equipament entri en funcionament entre el curs 2020-2021. Els dos equipaments seran similars, ja que tindran una superfície d'uns 2.000 metres quadrats amb una pista poliesportiva de 22 per 44 metres cada un d'ells, condicionada per la pràctica de diferents modalitats esportives com el patinatge i l'hoquei patins. I el Departament d'Interior projectarà un nou edifici al Parc de Bombers de Reus. Preveuen dur a terme una reforma integral d'aquestes instal·lacions, un fet que ja avança al diari Més. La reforma ha de servir per adaptar les dependències a la normativa actual i també a l'existència de bomberes pel que fa a dormitoris, vestidors o serveis. Les millores també han de respondre a la previsió d'augment de la plantilla. Per tal de concretar el projecte i el pla funcional, la Direcció General de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvaments va demanar la possibilitat de requalificar el solar d'equipament públic per una posterior sessió. Aquesta requalificació es va aprovar de manera inicial en el plenari del passat juliol. I obrim plana de salut perquè el secretari d'Organització i Comunicació d'USITAC, Alfred Maza, lamenta la manca d'implicació que han mostrat els 8 ajuntaments que depenen del CAP de Cornudella del Montsant, un centre sanitari que està en el punt de mira del sindicat des de principis d'estiu, quan el CatSalut va anunciar que no reforçaria el centre sanitari del Priorat, tot i l'increment de població. El CatSalut no reforçarà el CAP de Cornudella, tot i l'increment de població. Així de contundents es van mostrar des de la gerència territorial del CatSalut el passat mes de juliol, tot i les insistents demandes per part del sindicat USITAC. Davant de la que consideren una situació injusta, els responsables del sindicat van organitzar una recollida de signatures davant el mateix CAP de Cornudella de Montsant, una acció reivindicativa que els sindicalistes volien repetir a la resta de municipis que depenen d'aquest centre sanitari. No obstant, i el que no s'esperaven des d'USITAC és la poca implicació per part dels consistoris. Nosaltres vam anar allà el dia 15 de juliol a recollir signatures, vam enviar una notificació als alcaldes de tota la zona i no vam rebre resposta de ningú. Demanàvem la col·laboració i per almenys que ens haguessin vingut a fer costat. Ens hauria agradat tindre, doncs ja et dic, aquesta col·laboració dels alcaldes d'allà dalt perquè haguérem anat a recollir signatures a tots els pobles que hi havia. Però de moment doncs, no hem tingut aquesta afabilitat per part dels alcaldes. Per la seva banda, els ajuntaments asseguren que ells ja van fer la seva feina a principis d'estiu quan es van reunir amb els responsables del CatSalut per arribar a un acord. Sigui com sigui, des d'USITAC esperen que al setembre torni la normalitat al CAP de Cornudella amb 4 metges i 4 infermers en plantilla. No obstant, si no es garanteix aquest 100% dels treballadors, des del sindicat no descarten portar a terme més mobilitzacions. I la Generalitat de Catalunya ha pagat el deute per les obres d'ampliació de l'Hospital Lleuger Antoni Gimbernat de Cambrils. Així ho ha confirmat l'alcaldessa Camí Mendoza al plenari celebrat aquesta setmana. Mendoza, a preguntes del portaveu del grup municipal del Partit Popular, David Chatelain, va assegurar que el govern català ha fet efectiu durant l'estiu el pagament dels més de 2 milions d'euros que restaven per abonar. D'aquesta manera, la Generalitat salda el deute per les obres de millora de l'equipament cambrilenc després de pràcticament una dècada. L'alcaldessa també va assegurar que es continua treballant en la construcció d'un quiròfan que es troba pendent des del 2010, quan es van enllestir les obres. I amb la plana de salut arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports mirarem cap a la pretemporada del sènior masculí del Club de Futbol Sala Laguna de Cambrils. Fins ara. Els més de 220.000 euros que necessita el club de futbol Reus Deportiu per competir no arriben i l'administrador concursal podria decidir avui mateix renunciar a la plaça que ocupa el Reus a tercera divisió. L'obligació del Deberae Abogados és tirar endavant el projecte esportiu roig i negre si aquest és solvent, però ni no el fa pagat ni de moment arriba una inversió externa. Un fet que pot avançar la data definitiva en què es decideix el futur roig i negre.
Si Clifton Onolfo no paga els 220.000 euros de deute per impagaments amb els jugadors del filial, la Real Federación Española de Fútbol expulsarà el club de futbol Reus Deportiu diumenge de la tercera divisió. Aquesta és la data de la mort del club, la definitiva, després de més de 365 dies d'agonia. Sembla, però, que David López es vol estalviar unes hores de patiment i decidirà avui mateix renunciar a aquesta plaça. El motiu? Onolfo no pensa posar els diners de la seva butxaca i és molt complicat que un inversor extern arribi a temps de fer-ho. A més, el temps límit per inscriure a tots els jugadors finalitzaria dissabte a les 12 del migdia, 24 hores abans de la segona jornada de tercera, o el que és el mateix, del desenllaç definitiu. Amb tot, l'administrador concursal vol estalviar-se més mesures per danys i perjudicis. L'última, una multa de més de 750 euros per la incompareixença dels roig i negres als Canyars en la primera jornada de Lliga. López evitaria les pròximes hores prendre una decisió tan dràstica, precipitada, per una reunió infructuosa amb l'americà, el jutge del concurs César Suárez i Fernando Arujo, especialista concursal de Peña, exadvocat d'Onolfo. López veu amb bons ulls una possible compravenda, però segons Tarragona Digital, Onolfo demana més diners dels necessaris. Per si fos poc, mentre el Titanic Reus s'enfonsa, David Peña i el propietari es fan els ornis encetant una guerra per les xarxes socials. El de Reus ha arribat a manifestar públicament la voluntat que Onolfo abandoni el club, alegant que aquesta és l'única solució per salvar-lo. I qui també s'ha posicionat al voltant de l'actualitat del club de futbol Reus Deportiu ha estat l'alcalde de Reus, Carles Pellicer. Ha assegurat que el consistori ha fet tot el possible perquè el club pugui competir aquesta temporada. Assegura que en cas que perilli, lluitarà per la Fundació Futbol Base Reus i carrega tota la culpa als propietaris d'haver dut el club fins a aquesta situació irreversible. Esperem que el club pugui ser capaç de sortir del forat en què ells mateixos han posat, i que, per tant, la ciutat és totalment aliena en aquesta situació, i jo ho lamento per l'afició i ho lamento per la imatge de la ciutat. Però qui ha posat aquesta situació tal com està, evidentment, és la propietat que ho ha gestionat tan malament com ha sabut. Setembre, el món esportiu és sinònim de pretemporades i enguany el Baix Camp tindrà l'únic equip de futbol sala de la província de Tarragona que militarà en una categoria nacional. Estem parlant del sènior masculí del club futbol sala Laguna Cambrils, qui ja s'entrena pel seu debut a tercera divisió. Cambrilencs i salouencs encara recorden quan les graderies s'omplien de gom a gom per veure el millor futbol sala del territori. L'espectacle l'oferia el sènior masculí del Laguna Playas de Salou, un equip que militava a la divisió de plata, una categoria menys que la màxima nacional. Com a conseqüència dels múltiples problemes econòmics que va patir l'entitat, el club va haver de renunciar a la plaça i tornar a començar de nou. Després d'un camí llarg, els seus jugadors han tornat a escalar fins a la tercera divisió nacional, una fita que els ha costat 5 anys d'aconseguir. Tornar a viure aquella època daurada és complicat, però el somni és ara més a prop que mai. El club bajó hasta la última categoría y en los 5 años que lleva ha subido 4 categorías de golpe, 4 categorías seguidas, con lo cual estamos ilusionados por el proyecto que estamos llevando a cabo. Y creemos que podemos seguir tirando para adelante. Estamos trabajando mucho en hacer una estructura de club muy potente, en volver a recuperar la escuela que se perdió un poco. Todo está mejorando y la verdad que bueno, aquí en el Laguna se está trabajando para ir para arriba y para hacer del futuro algo muy bonito. El secret de l'ascens el passat any esportiu es va basar en una molt bona pretemporada, la qual va brindar a l'equip un total de 12 jornades consecutives sense conèixer la derrota. El club futbol sala Laguna Cambrils vol tornar a repetir els encerts que els han dut fins aquí amb un grup jove que manté gran part del bloc de jugadors de la passada temporada. Yo voy al grupo muy motivado, con muchas ganas, aunque nos está metiendo mucha caña. Pero bueno, la categoría lo requiere, entonces consiste en trabajar y como hicimos el año pasado, hicimos una primera vuelta casi invictos, fue por el trabajo que hicimos en pretemporada. Yo creo que es muy positivo y que es muy, muy importante el trabajo en pretemporada y creo que Pitu eso lo tiene muy en mente. Y vamos, tanto yo como mis compañeros estamos a tope y con muchas ganas. Els de Cambrils iniciaran la temporada el dia 21 de setembre a la pista del Castelldefels.
I els preparatius de cara a la Diada Nacional de Catalunya avancen i arriben a les xarxes socials. En aquest cas, un grup de reusencs s'han sumat a la iniciativa coneguda com a Cascos Grocs. A través d'un vídeo, diverses persones animen a la ciutadania a vestir un casc groc durant la manifestació de l'11 de setembre. Aquesta campanya es presenta com a símbol d'acció no violenta en el dia de la Diada, un element que també consideren que ha de simbolitzar una eina de protecció contra l'actuació de l'Estat espanyol davant de l'independentisme català. Construint. Aquesta Diada, posa't el casc. No farem ni un pas enrere. Construïm la República Catalana. I esperem. I amb la mirada en l'11 de setembre posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que passin un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres tindrem un dia molt similar al d'avui, amb una calor moderada. Les temperatures es mantindran suaus, amb unes màximes que se situaran vora els 26 graus i amb unes mínimes al voltant dels 16 graus. El vent es mantindrà feble de component oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.